abelles mel·líferes tenen un llenguatge propi, un llenguatge universal que es permeteix comunicar-se entre elles. Si una abella balla en cicle, vol dir que en un lloc ben prop les seues germanes trobaran el menjar que han de dur a la colmena. Si en canvi manifesta un ball nerviós o semblant a un buit en l'aire, l'aliment està més lluny. El llenguatge de les abelles serveix per a identificar la colmena, localitzar manantials d'aigua, trobar eixams, emetre senyals d'alarma i també per a mantenir la temperatura i la humitat necessària dins de la colmena. Em diuen Ramon Soldado, tinc 82 anys i mai en ma vida ha deixat d'escoltar el llenguatge de les abelles. El meu sogre tenia unes poquetes colmenes i jo compré 50 colmenes només. Per cert, me costaren 60.000 pessetes i jo tenia 3.000 pessetes només. Aquest any mateixa vaig fer 1.300 quilos de mel i la vaig vendre a 13 pessetes al quilo. Arrepleguit a 7.000 pessetes que no les havia vist mai en la vida. Jo soc la segona generació en colmenes. Me vaig iniciar amb mon pare, de xicotet, quan vaig néixer mon pare en tenia 100 i tota la vida ha estat en colmenes. Has d'avui deixar la terra i ha seguit en colmenes i no para encara en colmenes, vull que porta una quantitat bona, en 71 anys. Perquè en aquell temps el que tenia unes poquetes colmenes fent una poqueta mel, pues la mel la canviaven per sucre o per farina, per el que fos. L'apicultura no era més allò de que tindre unes colmenes per menjar mel en la família. Com se tenen cabres, se tenien 2 cabres, se tenien animals familiars per mantenir la família. Entonces, la comunitat valenciana tenia, tot el món, quasi tot el món tenia unes colmenes per tindre mel. Les colmenes, com crec que hem dit antes, era un poc una empresa familiar, era una cosa de casa i no hi havia mitjos per transportar ni per canviar i estàs ubicat en una situació. Entonces, quan hi ha hagut més mitjos, hi ha hagut vehicles i coses, s'ha anat ampliant els coneixements, s'ha anat desplaçant, buscant noves flors, tota l'apicultura ha anat ampliant i ha anat multiplicant-se. La gent que inclús no era apicultor veia que funcionava un apicultor, però el copiava i agarrava allò que tot el món, que a la vista se veia que era una cosa interessant. D'ahir ha vingut l'evolució i l'esclatar, aquesta esclatar tan gran d'apicultura que partint de la comunitat valenciana, sobretot, ha invadit tota Espanya i el món, poc més o menys, passa poc més o menys el que ha passat en Espanya. Jo he conegut anar en carro, en la cavalleria, a canviar colmenes. I jo he anat a peu amb mon pare a Cuenca, dies de camí, les carreteres estan totes de pols, en un sac a llom, en 3 o 4 parells d'espardenyes. Total, per anar potser un dia a veure les colmenes i tornaren. Allò era molt dur. Les abelles arrepleguen un nèctar, no és mel, arrepleguen un nèctar que té molta humitat. L'abella pecoreora va de flor en flor i torna a la colmena en un butxe carregat d'un nèctar que no pot depositar en els panals. Se veu l'obligació de donar-li a part de les abelles que estan esperant que aplegue, a les abelles més joves, i entonces aquestes abelles arrepleguen part de lo que l'abella porta en el butx. Quan l'abella s'ha desahogat de lo que porta, se'n va per més, o altres fan també viatges, estan fent viatges. Quan la colmena ja està molt saturada i les abelles estan molt saturades de nèctar, necessiten evaporar aquest nèctar perquè no poden posar aquesta mel en els panals. Entonces creen una calor i una aireació dins de la colmena, que és una cosa molt organitzada, i elles mateixes van secant la humitat que tenen en el seu cos. Totes les flors, quan ve l'hora de fecundar-se, segreguen un líquid, i entonces aquest líquid és el que les abelles la repleguen. I aquest líquid no és mel, és un nèctar que pot tindre un 40% d'humitat, d'aigua, o un 60 o un 70, i entonces elles ho trasladen a la colmena.
La colmena, en vez de depositar-ho en els forats, en els panals que tenen, elles ho transmiteixen a una altra abella que n'hi ha allí, que és una obrera. Quan la mel ja va posant-se, o el nèctar ja va posant-se útil per depositar en els panals, van depositar xicotetes gotes en els diferents panals, els diferents alveolos, i quan això està ple, que ja no cap més mel, les abelles ho tapen de cera i ho deixen lacrat. Entonces les abelles guarden aquests panals o aquests núcleos de mel per quan tenen fam, quan ve canvia l'oratge o quan tenen necessitats. La cera és un producte que l'han aprofitat tota la vida per fer ciris, per ornamentacions, per moltes coses, per afinar, per lacrar, per cosmètica, per moltíssimes aplicacions. I continua gastant-se. Molt, avui hi ha plumes, avui hi ha fenguis per carregar un camió, se pegaven unes palisses de porc carregant a mans. Ha anat a més, igual que va el món a més, encara que les enfermetats també van a més. A pesar d'estar en l'ADS i sanitat, controlar-nos, però les enfermetats van a més. Mel no se'n fa més que antes. L'apicultura del món és algo molt interessant, és molt interessant. A mi no me sorprèn res perquè jo, quan he anat a un país, ja he estudiat com estaven, havia llegit llibres i tenia una idea. Però sí que m'ha sorprès molt que tot el món, inclús els països no molt desenvolupats, han elegit un tipus de forma de treballar la colmena, de seleccionar reines, de preparar coses, de preparar faena, d'anar directament a un rendiment, de buscar una colmena en uns mòduls especials perquè la mel estiguera separada de la càmera de cria. Això és el que més m'ha impressionat a mi, que nosaltres portem tanta apicultura com pugui tindre els Estats Units o com pugui tindre Europa, sin embargo, estem nosaltres arraigats en un tipus de colmena, en una forma de treballar la colmena, que no és la que en realitat té un país un poc civilitzat. L'únic país en el món que se treballa en apicultura en colmenes antiquades és Espanya. Espanya se treballa en una colmena d'un senyor francès que li diuen Lyons i se treballa en aquesta colmena hi ha que encara li trauen alguna cosa, però aquesta colmena no és el futur. El futur o és la Dadan o és la Lastron. Són colmenes que estan treballant en Argentina i en tots els països del món, colmenes de cossos. Vagis per on vagis, li pega la volta al món, la colmena Lyons que hi ha en Espanya no la trobaràs. Si nosaltres som capaços de mantenir una bona apicultura, no molta apicultura, sinó una apicultura selecta, unes colmenes ben potents, per quan vinga aquesta floració curta de 8 dies, que siguin capaços de fer 20 quilos de mel, no que aquests 8 dies es passen creant abelles per després quan no hi ha mel. O sigui, si som capaços de mantenir una colmena forta, unes reines d'una perfecció, una abella que pique menys perquè siga menys molesta, la pugui tindre qualsevol en sa casa, com si fos un altre animal, doncs jo crec que serà l'apicultura que interessa. Cuidar les colmenes, tindre-les molt fortes, atendre les colmenes i aprofitar les floracions i viure per elles, que elles viuen per nosaltres.